Bé, farem aquesta roda de premsa, si tots esteu a punt. M'acompanyarà em, em el diputat Quim Torra, que us donarà els detalls més concrets sobre allò que volem comentar, que és que aquest matí hem presentat una proposta de resolució sobre la restitució de les institucions eh, catalanes. És un text potent que ens ve molt de gust presentar i discutir en aquest Parlament de Catalunya. És eh, què és aquesta proposta de resolució? Doncs és el quilòmetre zero d'aquesta legislatura. És, eh, és, el primer, és el primer gran acte de dignitat expressada en aquest Parlament en els últims mesos. El Parlament s'ha de pronunciar davant de la situació política que ens envolta, davant d'aquesta eh, enfebrada, desbocada, Eh, voluntat de l'Estat de perseguir eh, les llibertats individuals, socials, polítiques i col·lectives de la gent d'aquest país. La situació és d'una excepcionalitat enorme i davant d'aquesta situació hem decidit no callar. I per això presentem, insisteixo, aquesta proposta de resolució sobre la restitució de les institucions eh, catalanes. Estem decidits, eh, pensem que és el moment de dir no, de dir prou, eh, de reivindicar qui som, qui és aquest país, qui és aquest Parlament i aquesta exigència, aquest eh, dir les coses pel seu nom és obligatori en aquest moment històric. Per tant, insisteixo, és una molt bona fotografia o serà una molt bona fotografia una radiografia precisa, un escàner meticulós, rigorós, que explicarà quina és la força política d'aquest Parlament. En aquest sentit, eh, som la gent, continuem actuant com aquells que representem la gent, la centralitat d'aquest país, som els marmesors de l'1 d'octubre i, per tant, denunciem la situació eh, que viu el país i ho fem en un exercici també d'iniciativa política. Insisteixo, els ciutadans de Catalunya han de saber que no podem estar més temps callats davant de la situació que ens envolta i que vivim. Que el silenci, aquesta és una reflexió col·lectiva de, del grup, que el silenci d'aquests dies prudent, d'altra banda, no ens faci ser còmplices d'una situació que és gravíssima. Per això hem decidit presentar aquesta proposta de resolució. És una proposta de resolució que per ser gràfic o intentant eh, ser gràfic quan la coneguin els ciutadans o quan la coneguin una bona part dels ciutadans d'aquest país diran és un text, és una proposta de resolució eh, que ens representa eh, i l'expressió segurament serà sí senyor, ja tocava és això, això és el que jo també diria si fos diputat al Parlament de Catalunya això és el que jo voldria o això és el que fa dies que vull que diguin els meus eh, representants i per això doncs la tirem endavant buscant aquesta, eh, ser la veu, ser transmissors d'alguna sensació molt estesa que hi ha al país. En aquests moments, davant, insisteixo, les arbitrarietats de tota mena eh, que s'apliquen d'ençà a l'aprovació del 155 ara ja fa uns quants mesos. <totipat>